Avui fem una superamanida d'arrossos amb mango i coco. I per això necessitarem ceba tendra, arròs basmati integral, arròs vermell, alfàbrega, cilantre, llimona, coco ratllat, mango, cacauets, una mica de xili, escalunyes i pebrot vermell. Comencem la recepta posant a coure l'arròs. Primer el basmati, després el vermell o al revés. El basmati amb unes beines de cardamom i per una proporció d'un d'arròs i 2 d'aigua, o sigui 200 grams d'arròs, 400 mil·lilitres d'aigua. Això ho tapeu i ho deixeu coure a foc lent fins que s'hagi evaporat, fins que l'arròs s'hagi begut tota l'aigua. Ja tenim l'arròs basmati integral cuit, l'escampem per refredar-lo bé, l'hem passat per aigua freda per tallar la cocció i això ara ho reservem. Els arrossos els podeu fer a la vegada o un després de l'altre, depèn del temps i de l'organització que tingueu vosaltres. Aquí tenim l'arròs vermell, que l'acabo de rentar, i el poso a coure paral·lelament amb l'altre arròs. Aquest triga molt més per això, trigarà mitja hora, 40 minuts. Una vegada hem barrejat els dos arrossos, piquem el pebrot d'aquesta manera, el reservem o ja el podem barrejar amb l'arròs, com vulgueu. Amb els dos arrossos en un bol, aquí hi ha una quantitat extraordinària, vull dir, això no és per 4 persones, això és per 10 o 12, vull dir, és un tastet. Ho hem barrejat bé i ara anirem ficant el pebrot, el mango, la ceba, la resta de coses. Sofregim les escalunyes fins que les deixem així una mica torradetes i ara ja les reservem i les refredem. I ja tenim també el mango tallat, el barregem amb l'arròs. Barregem doncs tots els ingredients acabant-ho amb el coco ratllat. Bé, de fet, hi queda bona cosa, la pell de la llimona ratllada. I ja només ens queda servir-ho amb els cacauets inclosos.